Amb la crisi, les diferències entre els homes i les dones s'estan agreujant. S'estan agreujant, estem fent passos enrere amb això. I és una cosa que no està tampoc en el debat públic i que la gent d'Iniciativa l'hem de posar damunt de la taula. No només per les contrarreformes que està impulsant el PP a l'Estat ara mateix, que són gravíssimes, que són gravíssimes, perquè la reforma de la llei d'avortament no té, ja us ho dic ara, cap comparació a Europa. Després necessitem que el Parlament Europeu i la Unió Europea impulsi un gran pla d'igualtat entre homes i dones, perquè si mireu les xifres, estem anant enrere en matèria d'igualtat salarial i estem anant enrere en precarització, perquè amb la crisi qui més està patint la precarització del mercat de treball ara mateix són les dones. I necessitem que la Unió Europea actuï sobre això i, per tant, que per cert, és una cosa que el Raül Romeu ha fet molt i ha treballat molt aquesta qüestió al Parlament Europeu i jo tinc intenció de seguir treballant en aquesta qüestió perquè ara mateix és molt important.